La Fira del Llibre de 2013 ha obert les seues portes, com es tradiciona, als Jardins de Vivers de València, el segon certamen més important d'Espanya en el qual es reuneixen editors, autors i llibrers. Està dedicat enguany a la figura del poeta valencià Vicent Andrés Estellés i té unes previsions immillorables. Venen la mateixa quantitat de llibreries, o sigui que serà positiva segur, i venen moltíssims autors, tenim moltíssimes activitats, més de 160, més de 120 autors a signar i serà, com sempre, una experiència magnífica. Com un paraigües, un llibre obri les seues pàgines per a protegir a la societat de l'actual realitat. Amb aquesta imatge s'anuncia enguany la Fira del Llibre de València, que estarà oberta fins el pròxim 5 de maig. La figura representa un libro que es lo que, a modo de paraguas, que es como la cultura lo que nos va a permitir ir hacia adelante, por eso el personaje va hacia adelante. La lectura millora sens dubte els resultats acadèmics i l'hàbit es forma en l'escola i a la família. No obstant això, els valencians ocupen el penúltim lloc d'Espanya en índex de lectura i l'últim en lectura de llibres en llengua pròpia. Unes dades preocupants per a la solució de les quals es reclama un pla de foment d'este hàbit. Llegim menys del que llegeix la mitja d'Espanya i a més de que llegim menys ens estem distanciant. Si fa 2 anys estàvem a 1,5 punts de la mitja d'Espanya, en aquests moments estem a 3 punts. I davant d'això, què tocaria? Doncs tocaria que qui té competències en matèria de cultura i en matèria del llibre donar alguna resposta. I aquesta resposta hauria de passar per elaborar un pla de promoció del llibre i de la lectura. A la inauguració no han faltat la tinent d'alcalde de l'Ajuntament de València, Mairén Beneito, la diputada de Cultura, María Jesús Puchalt, el rector de la Universitat de València, Esteban Morcillo, i membres de Compromís, PSPB i Esquerra Unida. El secretari autonòmic de Cultura, Rafael Ripoll, ha estat l'encarregat de replegar el guant llançat pels editors i llibrers. Trabajando con el gremio de libreros y con el gremio de editores, estamos trabajando en un plan conjunto entre las dos grandes columnas de la Consejería, que son educación y cultura, de tal forma que abarque el mayor número posible de opciones y de dimensiones. Entre les anècdotes d'enguany es troba el descobriment que València no celebrava la seva 44 edició, sinó la 48, un fet històric que segur quedarà plasmat entre els documents de la fira. Pel seu espai es pot passejar ja i conèixer les infinites històries, vides i anècdotes que guarden entre les seues pàgines tots estos llibres. Is it something you miss?